Hola, en aquest vídeo veurem com crear una taula a una base de dades d'Access. Anem a suposar que la tenim així, ¿vale? Perquè en el cas de l'examen tindreu una base de dades ja creada amb algunes taules i n'haureu d'afegir una altra. El que haurem de fer és venir a crear. ¿Vale? En cas que estiguem creant una base de dades nova des de zero, doncs ja ens apareixeria una taula 1 on començar a treballar, però si és una base de dades ja creada no ens apareixerà res i haurem de venir aquí a crear. Aquí tenim dues opcions dins el que és la secció taula. Una és taula i l'altra és disseny de taula. Si anem a disseny de taula, se'ns haurà directament una vista de disseny sense cap tipus de camp predeterminat. Per tant, aquesta és realment l'opció més indicada. Però anem a veure què passa si cliquem a taula. Anem a fer-ho des d'aquí perquè així veurem com fer-ho en cas que se'ns obri d'aquesta manera, que és aquesta d'aquí, que coincideix a més amb quan obrim una nova base de dades, que ens apareix aquesta taula 1 amb un camp ID i amb vista hoja de datos. El primer que farem és sortir de vista hoja de datos i anar a vista disseny. Fixeu-vos que ara aquí no m'apareix. Per què? Perquè estic en la pestanya taula. Si vull que m'aparegui l'opció de canviar a vista disseny, a part de que la tinc aquí a la barra d'estat, si pel que sigui vull fer-ho per aquí, perquè no recordem que ho tenim aquí baix o pel que sigui, recordem almenys que el que hem de fer és canviar de pestanya i anar o a campos de la taula o a inicio. I des d'aquí sí que ja podrem canviar a vista disseny. Quan ho fem ens demanarà establir un nom per a aquesta taula. En el nostre cas ja tindrem aquestes dades, tindrem el nom que li hem de donar, tindrem els camps que ha de tenir, perquè a l'examen això se us facilita, però quan estigueu treballant, si heu de crear una taula des de zero, serà molt important que abans de començar a crear-la a Access tingueu o en un full en blanc o en un document de text on sigui, però que tingueu apuntat i que tingueu molt clar el nom de la taula, les dades que haurà de contenir i per tant doncs, els camps que tindrà, el tipus de dades que tindrà cada camp, vale? Per no començar a treballar així improvisant. En aquest cas anem a crear una taula, com estem parlant de pel·lícules i coses així, doncs de premis cinematogràfics, per exemple. Li posarem de nom premis, acceptar. I ara una vegada aquí el que farem és treure aquest camp, ¿vale? Pot ser que aquest camp ens vagi bé i que vulguem tenir aquí un ID, per exemple, doncs, no sé, un ID del premi, li afegiríem aquí, i que sigui autonumeració, que vagi sortint 1, 2, 3, 4, pot ser que sí que ens vagi bé, o pot ser que no. En aquest cas, per exemple, suposem que no volem tenir aquest camp ID, i com hem clicat a crear taula en comptes de directament a disseny de taula, volem treure això. Vale? O estem en una base de dades nova que acabem de crear i volem treure això. El que farem és, per minimitzar errors, li traurem la clave principal. Si després coincideix que l'ha de portar, ja li posarem, vale? Però de moment li traurem aquesta clave principal, que ja veurem en un altre vídeo el que és, i li canviarem el nom, simplement, per exemple, nom en el sentit de nom del premi, i li canviarem el tipus de dades i posarem texto corto. I ja està. Amb això, simplement, ja hem eliminat aquest campo ID. ¿Vale? En comptes de seleccionar-lo, eliminar-lo, simplement li canviem el nom, li traiem la clave, canviem el tipus de dades i ja està. I així ja no ens donarà cap mena d'error. Després anem a veure quins altres camps volem afegir. Per exemple, anem a suposar que l'any de la primera edició, el país on s'entrega aquest premi i si es troba actiu o no. En el cas de nom, evidentment, ja ens convé texto corto, perquè el nom doncs, l'escriurem amb lletres, per tant, deixarem texto corto. I aquí tampoc hi farem res. Com a molt podríem posar que sigui requerido, perquè si no posem el nom del premi no sabrem a què ens estem referint, però ni utilitzarem cap màscara ni cap valor predeterminado. Per què? Perquè el nom del premi variarà, no té per què tenir el mateix número de lletres, ni la mateixa estructura, ni res, per tant, no té cap sentit aquí, ni cap màscara ni cap valor predeterminado.
La mida del camp, bueno, la modificaríem si ho necessitem, o si se'ns indica a l'enunciat, en el cas de l'examen, no? Si ens diu estableix una mida del camp de 15 caràcters, doncs simplement aquí escriuríem un 15. A l'any de la primera edició, anem a veure primer el tipus de datos, ¿vale? Primer hem posat el nom dels camps i ara anem a veure'ls un a un per si hem de canviar tipus de datos o modificar alguna cosa de les propietats. Aquí no posarem fetge perquè no estem posant la data exacta de la primera edició, estem posant només l'any. Per tant, o bé podem deixar texto corto, que realment ens servirà en molts casos perquè podem escriure números en texto corto, per tant, ens serviria. O bé podem posar número directament. Podem posar número de manera que ja sigui aquest format. Podem fer doncs, que evidentment no hi hagi decimals perquè és un any, per tant no hi haurà decimals, i podem posar-li, si volem, en aquest cas, no sé, en el tamaño del campo, bueno, pues entero largo, entero simple, no hi entrarem aquí. En màscara d'entrada, bueno, podríem posar el fet de que són 4 números, no, perquè serà 1900 i alguna cosa, doncs podem posar fins i tot, de fet, entre cometes, aquest 19 de 1900 i després posem 2 nous o 2 zeros i ja només haurem d'emplenar escrivint els 2 últims dígits. Això de què dependrà? O de les nostres necessitats o, en el cas de l'examen, del que us demani l'enunciat, directament. Podem fer que sigui requerido també, que no podem deixar un blanc. I a país, bueno, texto corto ja ens està bé perquè evidentment serà una paraula. Podríem fer també que fos requerit, és a dir, que no es pugui deixar en blanc. Màscara no tindria sentit. Valor predeterminado, bueno, si sapiguéssim que tots tenen la seu d'origen al mateix lloc, doncs ho podríem posar. En aquest cas no utilitzarem res. I a actiu anem a fer que aparegui el quadradet de sí, no. Com en aquest cas tots els que posaré estan actius, sí que podem canviar això i que el valor predeterminat sigui sí. Però bueno, deixarem aquí. I anem ja a vista hoja de datos. També hi podem anar, a part de per la barra d'estat o per aquesta icona, clicant aquí amb el botó dret del ratolí i vista hoja de datos. Ja veieu que es pot fer de diferents maneres. Realment m'és igual quina trieu, la que us sigui més pràctica o la que més recordeu. A l'examen no estaré mirant com ho feu, per tant, el que us vagi millor. Ens demana guardar, li diem que sí, i aquí ja podem començar a escriure. Per exemple, anem a posar el nom del premi, doncs els Premis Òscar. L'any de la primera edició, em surt aquest 19, jo sé que és 1929, doncs escric 29 i ja està, perquè el 1900 ja surt. A país poso Estats Units i marco que sí que es troba actiu. Anem al següent. Posem els Premis Goya, que són de 1987. Anem a suposar que jo no sé que la seu és a Espanya i vull passar al següent amb els Premis BAFTA. No em deixarà. No em deixa i em diu escriu un valor en el campo Premis País. Ja hem comentat anteriorment que no podrem ni eliminar el registre ni fer res fins que jo hagi emplenat aquest camp d'aquí. Anem a suposar que jo no sé a quin país són. Doncs puc posar, per exemple, una X, de que no ho sé. Però no puc deixar-lo en blanc. Poso una X o poso el que sigui i ara ja sí que puc continuar, doncs, afegint registres, canviant de vista o fent el que hagi de fer. Però he d'escriure alguna cosa. No ho puc deixar en blanc perquè he definit abans a vista disseny que era requerido. ¿Vale? Anem a posar-ne algun més. Per exemple, els BAFTA. 1949 i UK. I anem a posar que estan actius tots. Aleshores, una vegada ho tenim així, anem a veure quines coses podem fer, a més d'afegir registres. ¿Vale? Que afegir registres ja veieu que és simplement anar escrivint a on em surti aquest asterisc. Vale? On em surti aquest asterisc i que aquí em pot sortir, si hi ha algun valor predeterminat o alguna cosa, em pot sortir però no em surt cap dada. Vale? On estigui l'asterisc,
és per afegir un registre nou. Això ho ignorem. Les nostres dades són aquests 3. Aleshores, per afegir registres, ja dic, anem afegint sempre cap a baix. Vale? Jo no puc ara afegir un registre aquí al mig, sinó que simplement l'afegiré aquí baix i després ja ho endreçaré com vulgui. Abans de fer això, de veure com endreçar, aquí jo el primer que faria és ampliar-me l'amplada d'aquesta columna. Per què? Perquè no estic veient. Posa any primera em falta edició, em falta veure la paraula completa. Puc o arrossegar i deixar anar o fer doble clic i s'autoajusta. Ara anem a suposar que vull tenir els premis doncs, de més antic a més modern. Puc venir aquí a any primera edició, clicar en aquesta fletxeta i posar ordenar de menor a major. I ja se m'han mogut els registres, de manera que em surt que el primer continua sent els Oscars, però ara els BAFTA, que són del 49, doncs passen a la segona fila i Goya, que és del 80, els Goya, que són del 87, ja passen al final. Vale? Se'n mou tot en conjunt, és a dir, no es mourà només aquesta dada d'aquí i aquí seguirà posant Òscar, Goya i BAFTA, perquè l'any dels Goya no és el 49, per tant, es mou tot en conjunt, es mou tot el registre. Si ara aquí hi hagués més dades i hi hagués un any que està repetit, hi hagués un altre, no sé, del 49, per exemple, anem a inventar-ho, vale? Anem a posar simplement exemple i anem a fer que sigui del 49 i aquí anem a posar doncs, també UK. Si ara jo volgués, torno a aplicar el filtre, vale? De menor a major, ara ja em surten doncs, 29, 49, 49 i 87. Si ara jo vull que d'entre aquests, vale? És a dir, primer hem establert aquest filtre i ara jo vull que aquí em surtin per ordre alfabètic, poso de la A a la Z, torno a fer de menor a major i ara ja em surt primer el BAFTA i després l'exemple amb la E. Vale? Ara tinc combinats dos filtres. Si vull treure algun, em col·loco en aquest camp i aquí dalt tinc també les opcions de filtre. Doncs puc quitar orden. Per aquí. També puc filtrar en el sentit de seleccionar-ho tot i dir mostra'm només els que siguin de Regne Unit. I ja me'ls mostra. Vale? Que vull treure aquest filtre? Doncs vinc aquí, borrar filtro i ja està. Vale? I amb això em puc moure una miqueta també per aquestes dades. Una altra cosa que puc fer és canviar el format del text, el format en quant a tipus de font, mida, color, negreta, subratllat, el que sigui. Per fer-ho em col·loco en qualsevol camp, trio l'opció que jo vulgui i si vull posar-ho, no sé, en cursiva, doncs en cursiva. O en negreta, o subratllat, el que sigui. O li puc canviar el color, per exemple, no sé, blau. Vale? Per aquí podem fer diferents coses, tipus de... la mida de font, ara aquí hauria de tornar a ajustar. Vale? Puc també centrar el text d'una columna, em col·loco aquí i aquí tinc les opcions d'alineació, no? Que funcionen com a la resta de programes que hem utilitzat. Doncs per aquí podem fer tot això. Una altra cosa que puc fer és canviar el color d'aquestes línies que estan com lleugerament ombrejades. Vale? Em col·loco a qualsevol camp, fins i tot encara que no estigui ombrejat. No cal seleccionar-ho tot, ho podríem seleccionar tot per aquí, però no cal. Em puc col·locar a qualsevol camp. I, important, vindré aquí, en aquesta icona que posa alternar color de fila. Clico i selecciono doncs, el color que jo vulgui, per exemple, un blau claret. I ara el que estava en una mena de sombreado gris molt subtil està en el blau que jo he triat. Aquesta d'aquí també em surt en blau, però per què? Perquè està seleccionada. Si jo surto, ja em surt així. Igual que si tinc tot això seleccionat i trio un color, ho estic veient tot blau, però per què? Perquè està seleccionat. Em col·loco al camp que sigui i ja se'm treu.
Si en comptes de fer-ho per aquí ho fes per aquí, em canviarà això que ara està en blanc, que és aquestes files, i també tot això d'aquí, m'ho canviarà amb el cubell d'emplenament. Vale? Em canvia el que estava en blanc per aquest color. I si vull canviar només les files alternes, com he fet aquí, doncs ho faré per aquí, amb aquesta icona d'aquí. Per tant, realment, si volem treballar amb una taula, en aquest sentit, de modificar el seu aspecte, doncs ho farem aquí des d'inicio i amb aquestes opcions. També tenim, per exemple, que ja hem vist en altres programes del Paquet Office, tenim aquestes de buscar, de reemplazar, revisió ortogràfica, fins i tot, això d'aquí no ho utilitzarem, això tampoc. També algunes coses les podem fer des de campos de la taula, és a dir, per aquí podríem modificar alguns aspectes. Recomano no fer-ho tal com estem treballant, recomano més moure'ns entre vista diseño i vista hoja de datos quan volguem canviar algun detall sobre algun camp, però si no, doncs també es podria fer per aquí. També es podria modificar la mida del camp per aquí. Podríem canviar el tipus de dada per aquí, però ja dic, recomano no fer-ho, perquè estem començant a treballar i a l'examen per assegurar i no tenir problemes, recomano anar alternant entre una vista i l'altra. Amb això ja està, ja queda creada aquesta taula, que era només de mostra per veure aquestes funcions principals. Després ja fent un exercici en un altre vídeo ja crearem una amb més detalls i seguint unes indicacions més específiques. Ara el que anem a fer és eliminar aquesta taula. Per eliminar-la el primer que hauré de fer és tancar-la, perquè si jo la tinc aquí oberta i vinc aquí, perquè s'eliminaran des d'aquí, des del panell de navegació, per exemple, vinc aquí i intento eliminar, em dirà que no puc. Però recordem sempre llegir el que ens diu, perquè ens diu no se puede eliminar el objeto premis de la base de datos mientras esté abierto. Cierre el objeto i elimínelo. Per tant, ara si tanco l'objecte, li dic que sí o que no, depenent si vull guardar els canvis, m'és igual. I ara que està tancada, vinc aquí, botó dret, eliminar. Em diu, desea eliminar la tabla, si elimina este objeto lo quitará de todos los grupos, si hi hagués qualsevol cosa. Haga clic en ayuda para obtener más información, no ho necessitem. De moment, simplement li diem que sí i ja està. Això recordeu també per si en algun moment, sense voler, creeu un duplicat d'alguna taula, doncs la tanquem i l'eliminem per aquí. Això serà tot. En següents vídeos ja parlarem de relacions i consultes.